el Miquel i com ha apuntat també Marius, en Màrius en, en aquest apartat dels processos el que ens varen plantejar va ser primer fer la radiografia del que eren les activitats del tècnic de medi obert i dintre d'aquesta radiografia eh, el que sí que vam veure era això el pes específic que té l'entrevista eh, l'avaluació de les la ciències socials és una avaluació molt complexa i complicada i també vam fer tot aquest procés de pensar què podíem avaluar i com ho podíem avaluar. I atès que no comptàvem amb, amb encara una categorització de quines són aquelles qüestions que podíem nosaltres observar, el que ens vàrem plantejar va ser fer una entrevista oberta, així com en el primer procés eh, l'enquesta que us vam passar era una enquesta tancada perquè eren una sèrie de categories que teníem molt clares. En aquest segon procés vam pensar en una entrevista oberta feta a uns eh, tècnics del col·lectiu, és a dir, que heu de pensar que no és un recull exhaustiu, sinó que és una primera aproximació i en la qual volíem identificar aquelles coses, aquelles qüestions dels processos que nosaltres identifiquem com a eh, més exitoses. Llavors, eh, hi havia quatre preguntes... Dos de les preguntes van enfocades a tota aquella part de la nostra feina que té a veure amb el que planifiquem, és a dir, una part de la nostra feina que està planificada, com la preparació d'entrevistes no? i tot el material que nosaltres utilitzem per treballar amb els joves, però també hi ha tota una part de a l'imprevist. És a dir, la nostra feina, si una cosa té, és que estem amb persones en conflicte, amb famílies en conflicte, i que sovint tu t'has preparat doncs, un treball a fer una entrevista i aquell treball no el pots fer perquè qualsevol cosa que ha passat t'ha desmuntat tot allò. No? I nosaltres, eh, com a tècnics, hem desenvolupat tota una sèrie d'estratègies per enfrontar-nos a aquestes dificultats i que amb aquestes preguntes volíem nosaltres començar a identificar. Aquestes quatre preguntes, Uh, les teniu en el document. Uh, la primera era dir quines estratègies han estat més eficaces a les entrevistes. Després, uh, els aspectes uh, no previstos que et sorgeixen a l'entrevista i que t'han ha, ajudat al desenvolupament positiu de l'entrevista. Després, tres dificultats uh, que t'havia presentat a les entrevistes i com t'havies enfrontat a aquestes dificultats. I per últim, tres aspectes no previstos que feien doncs, eh, la, que l'entrevista es desenvolupés d'una forma doncs, eh, més malament, no? que no, no poguessin manegar-la de la millor manera. A partir d'aquí, eh, nosaltres hem recollit tota una sèrie de, de categories eh, en cada un dels punts, que ja us dic, heu d'entendre que no és una qüestió exhaustiva, sinó que es tracta d'aquest primer recull de quines són les qüestions que els tècnics als quals hem fet les entrevistes ens han aportat. De les tres estratègies més eficaces que han sortit, n'hi ha en diferents àmbits. Les que té a veure amb l'actitud del professional, que aquestes són totes aquelles que tenen a veure amb com ens posicionem nosaltres davant del treball, com ens posicionem davant del jove i com enfoquem el que és la tasca de medi obert amb el jove, respecte a l'actitud del professional, de les creences, de com nosaltres identifiquem allò que és, uh, que és el nostre ideal social i com ho confrontem amb el, que, uh, amb el jove que tenim davant i la seva concepció de la seva realitat. Um, de cada un d'aquests punts, uh, a les entrevistes, com que us ha explicat també en Marius Uh, hi havia molta riquesa que l'hem recollit amb aquests microrelats, jo el que faré serà llegir-vos alguns dels microrelats que que ens han aportat uh, els diferents tècnics. Eh? Uh, el següent punt, l'actitud del professional. Us hem fet un llistat una mica de les qüestions que van sortir com a importants en quant a l'actitud del professional amb el jove. I en aquest cas, eh, un dels microrelats que us llegiré és una aportació de, dels tècnics, que diu així. La confrontació la recullo i la converteixo en un objectiu de treball. Utilitzo expressions com, si estàs tan enfadat, això deu ser molt important per tu, explica-m'ho. O això que em dius no ho havia vist, en podem parlar? Al recollir la confrontació la neutralitzo, el noi pot parlar d'allò que vulgui. Aquest és el seu espai. I si es posa molt confrontat, accepto que s'enfadi, que pot pensar diferent. Jo no vull contestar qualsevol cosa i m'he de donar temps, així que li dic que m'ho deixi pensar i que la setmana següent ho parlarem. Com veieu, són petits enfocs, cada un d'aquests microrelats eh, té diferents continguts. Eh? Alguns tenen a veure amb alguna petita experiència, alguns tenen a veure amb com concebim aquest espai d'entrevista. I en el següent punt, que seria la gestió de la informació i estratègies de comunicació, eh, sobretot el que hem recollit dels tècnics de Mediobert és que és molt important com enquadrem la informació amb el jove ha de ser una informació molt entenedora pel jove, que realment sigui capaç eh, de connectar amb els seus interessos i que, a més a més, aquesta informació és molt important a l'hora d'enquadrar la mesura judicial i la nostra intervenció. En aquest cas, per exemple... Eh una de les qüestions que, que havia sortit també era el tema d'acordar els objectius amb el jove. És a dir, eh, hi ha molts dels tècnics que posen per sobre què és el que el jove vol i què és el següent punt que hem destacat en aquest apartat, eh, que és el seu protagonisme. És a dir, eh, tots aquells aspectes que tenen a veure amb amb què és el que vol el jove, quina és la seva concepció o com se situa no? amb, la seva, amb respecte al seu futur o a la seva situació personal, donc són eh, importantíssims i, és més, eh, formaríem part de lo que és l'essència del treball de medi obert, és a dir, tenir respecte a aquesta posició i el protagonisme del jove no és una cosa que els tècnics decidim, sinó que seria com l'ànima de, de medi obert no? de la nostra intervenció. El següent punt, que serien els aspectes no previstos que t'ajuda a desenvolupar l'entrevista, té a veure amb tot aquell bagatge que els professionals van adquirint quan eh, a partir de l'experiència de diferents situacions que sorgeixen i que no, no ens esperem, nosaltres acabem utilitzant-les incorporant-les com una eina de treball. És a dir, tot s'aprofita no? una mica aquesta idea de que tot és eh, una eina de treball, tot allò que passa és una cosa que nosaltres incorporem en el treball amb el jove. Llavors així, veieu, eh? hi ha diferents, diferents qüestions i en aquest eh, sentit també us eh, llegiré un petit microrelat que diu així. Aprofitar qualsevol comentari. El jove explica que un amic seu canta com un noi que es diu Jacint Reus, és un comentari que en un altre moment podria haver passat desapercebut, però em vaig detenir. Vaig demanar-li que busquéssim els vídeos al YouTube. Els vàrem mirar junts i li vaig fer preguntes. Per què li agradava? Què hi trobava? Quina tècnica feia servir? Aquesta conversa em va donar molta informació per contextualitzar el seu dia a dia i connectar millor amb els seus interessos. deixo la diapositiva, no la comento això té a veure amb la mateixa d'abans La tercera pregunta referent a les dificultats més freqüents en aquest cas les qüestions que han sortit com podeu veure tenen a veure amb, amb trastorns mentals aquest és un dels temes que més preocupa també de les característiques i actituds del jove o el context familiar eh, o la manca de recursos. En general, eh, la veritat que sí que ens ha sorprès és que hi ha hagut molta coincidència en les respostes del tècnics, tot i que no és una mostra exhaustiva, eh, hi ha hagut molta coincidència en les respostes i això ens va, ens va sorprendre. No? Per cada punt, de l'estat psicopatològic no bueno, hi ha massa cosa a comentar, eh? Això té a veure doncs en qualsevol tipus de trastorn i, sobretot, l'enfoc que han anat donant les diferents tècniques de com s'enfronten aquest tipus de, de trastorns, és realitzant una bona derivació i utilitzant materials molt adequats a la situació del jove o al trastorn que tingui. No? En aquest cas després també sortirà, no? perquè una de les reclamacions que hi ha més importants per part dels tècnics és la necessitat de recursos especialitzats que tinguin els nostres joves no? en, aquestes, en aquestes problemàtiques. Referent a les característiques i actituds, sobretot eh, aquí també hi ha hagut unanimitat en aquest tipus de dificultats que tenen a veure amb les eh, actituds del jove o, o amb les seves reaccions eh, respecte tant al tècnic com amb, com amb la mesura. Eh? O també per eh, qüestions... Eh, de la seva forma de relacionar-se, no? joves que es relacionen de forma molt violenta o que bueno, tenen altre tipus de, de característiques. de les dificultats derivades de les actituds del jove, compartirem amb vosaltres un altre microrelat, que diu que quan un noi no mostra una actitud positiva i diu que ve per obligació però no vol col·laborar, li explico que en funció de la seva evolució vindrà un cop a la setmana o cada 15 dies. Si no vol col·laborar el faig estar igualment al despatx, encara que estigui callat, i m'apodero de la seva resistència. Em poso a fer feina i ho converteixo en positiu, fent servir la paradoxa. de les dificultats que també ens trobem els tècnics de medi obert eh, hi haurien les derivades del context familiar. En aquest cas, eh, entenent no, eh, com la família, les persones que conviuen amb el jove i que d'alguna manera interfereixen o, o generen dificultats a l'hora de desenvolupar les entrevistes i desenvolupar el, el pla de treball. Eh, en general, eh, hi ha diferents punts també com de la manca de recursos, que aquí no hem recollit eh, cap microrelat perquè tenen a veure doncs, amb aquesta dificultat de disposar de prou serveis per poder atendre les necessitats que detectem. Eh? Com us deia abans, per exemple, el col·lapse de, dels serveis de salut mental. ja finalment, pel que fa als aspectes no previstos que dificulten les entrevistes, eh, aquests sobretot tenen a veure amb reaccions sobtades que en un moment determinat eh, eh fan que el desenvolupament de l'autovista sigui eh, molt complicat. No? Eh, a vegades quan hi ha conflictivitat, no? les relacions, i et trobes no? amb el nano o la família i comencen a discutir i es genera allà una situació eh, molt complicada. No? També n'hi ha de les, les reaccions del jove, i també eh, es va destacar per part d'alguns professionals les pròpies dificultats a l'hora de gestionar alguns temes en concret. Eh? En aquest cas, eh, de les diferents eh, dificultats, hem, he triat tres m, petits microrelats eh, perquè veieu quin tipus de, de qüestions ens, ens compartirem nosaltres els professionals. En alguna ocasió davant de les conductes del jove he reaccionat renyant-lo, fent-li un sermó amb veu crispada i amenaçant. Lluny d'aconseguir resultats, he corregut el risc de perdre la feina feta fins aleshores. Quan m'ha passat, després he demanat disculpes. Un altre dels que ha sortit en més d'una ocasió a aquest, aquesta situació, que és per donar-li masses oportunitats, donar-li una confiança no merescuda i trigar més temps en realitzar decisions com canvis de mesura o requeriments. I per últim, generar-li més expectatives de les que tenim a sobre de la nostra incidència en el recorregut judicial. Un noi que funcionava bé eh, mantenir un problema per això, per aquesta expectativa que li havien donat. En el seminari eh, que vam realitzar i que us vam demanar a la vostra col·laboració, si us recordeu hi havia dues preguntes, a les quals eh, fèiem incidència en aquests aspectes que nosaltres hem recollit dels processos. Per una banda, les propostes en quant a les dificultats del professional, perquè com us ha dit el Màrius, nosaltres el que preteníem era veure quines eines tenim nosaltres per millorar allò que fem i que depèn exclusivament de nosaltres. I per altra banda, eh, com poder compartir, que amb la línia de tot el que us ha dit en, en Quim, com compartir totes les experiències que nosaltres tenim. Eh, en el seminari el que, el que va sortir sobretot era eh, la possibilitat de compartir eh, espais de reflexió, de suport als tècnics, no? el fet de que la nostra feina sigui una feina en solitari, també ho hem vist molt reflectit en, en aquest espai, en què es demana sobretot molt de suport. No? El tècnic d'alguna manera necessita sentir-se... Eh, en certs moments, que pot compartir la responsabilitat, que pot compartir la preocupació, no? que pot compartir allò eh, que el preocupa en el dia a dia de la feina. Eh, també hi havia eh, algunes... Després en les propostes que estan recollides estaran més ben explicades. Eh? Jo només us les apunto perquè eh... Hi havia diferents idees com poder crear protocols en quant a les entrevistes o doncs, millorar la supervisió, buscar més espais d'intercanvi no? i espais de coordinació. I ja està. Finalment, doncs ara en Miquel passarà a explicar-vos les conclusions. Gràcies, Carles. A vosaltres.